Continuem parlant de cultura perquè el Museu de Valls recupera la figura del pintor i activista cultural Ignasi Mallol en una exposició que es podrà veure fins al 18 de juliol. L'exposició repassa la vida del pintor tarragoní, fundador de l'Escola Tallers de Pintura i Escultura de Tarragona, i recorda també el seu paper en la salvaguarda del patrimoni artístic i cultural durant la Guerra Civil. Partint d'una fotografia d'Ignasi Mallol dibuixant un paisatge a Colòmbia on va morir el 1940, l'exposició Ignasi Mallol, la tranquil·litat perduda d'un home, d'un país, que es pot veure al Museu de Valls fins al 18 de juliol, repassa la vida del pintor i permet a l'espectador descobrir la interessant pintura paisatgística d'un artista clau a les comarques tarragonines, entre altres coses per ser el fundador de l'Escola Taller de Pintura i Escultura de Tarragona. La repercussió d'Ignasi Mallol, l'empremta que va deixar a les comarques de Tarragona, realment va ser important. Si pensem en el patrimoni de les comarques tarragonines, doncs la seva tasca, juntament amb molta gent que actuava de voluntaris, doncs van salvar una gran part del patrimoni de les comarques tarragonines. Per altra banda, la creació de l'escola en el seu moment va ser realment un ítem bastant important en la història local, ja que no va ser una escola com qualsevol altra de l'època, sinó que Mallol, juntament amb l'escultor Rebull, doncs van intentar aplicar unes metodologies força innovadores per l'època. L'exposició compta amb una vintena de peces d'Ignasi Mallol, entre elles alguns esbossos de les pintures murals del Banc de Valls, les úniques de l'autor que es conserven, i també una petita mostra d'artistes amics del pintor com els escultors Joan Rebull i Esteve Monegal, l'autor de La dona que es pentina, que també està exposada. D'altra banda, en el marc de la inauguració d'aquesta exposició també es va presentar el llibre de Miquel Àngel Codes Ignasi Mallol, La Catalunya quiescent, coeditat per la Diputació de Tarragona i Viena Edicions. Igual que en l'exposició, en el llibre s'analitza a fons l'evolució pictòrica de Mallol i es descobreix la faceta d'activista cultural recordant el seu paper en la salvaguarda del patrimoni cultural tarragoní i la fundació de l'Escola Taller.